Doncs ja tornem a ser aquí, obrim la segona part del programa entrevistant a una persona que va intentar opositar diverses vegades per formar part del cos diplomàtic de l'estat espanyol, però no se'n va sortir. I no se'n va sortir no perquè no hi posés tota l'empenta, sinó per molts altres motius. Al trobar-se en aquesta situació, va dedicar-se al món de l'empresa i avui també és el president del Cercle Català de Negocis. Es diu Albert Pont. Senyor Pont, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Una vegada més, en aquest moment interessant. I tant. Que més que mai necessita aclarir molts dubtes que vostè segur que ens podrà respondre, no? O no? Sí, esperem que sí. Per això l'hem convidat. En ocasions ha dit que Catalunya ja s'ha secessionat. Però si mirem el nostre entorn, aparentment no sembla que això sigui així. Per tant, ens ho explica, això? Sí, home, i tant. A veure, la secessió, des d'un punt de vista humà, no és res més que un estadi psicològic, i psicològicament nosaltres ja hem fet la desconnexió, molts de nosaltres ja hem fet la desconnexió amb l'estat espanyol, i aquells que l'hem feta, aquells que han fet aquesta desconnexió amb l'estat espanyol, podem comprovar que no ha estat en absolut gens traumàtic, al contrari, ha estat molt més natural i molt més ràpid del que molts es podrien pretendre, fins i tot. Vol dir que aquells lligams que teníem amb l'estat espanyol i amb el seu govern, amb les seves institucions, doncs en realitat eren molt més febles d'allò que ens havien fet creure fins a l'actualitat. Clar, però de fet, quan parlem d'aquests lligams històrics, culturals, socials, aquests dies en campanya tampoc es vol deslligar una cosa de l'altra, no? És a dir, tot el contrari. Se'ns està explicant que si es produís la independència de Catalunya hi ha uns lligams que inevitablement no tenen per què morir. Evidentment, evidentment. Sí, de fet, quan parlava de lligams, volia dir amb nosaltres i amb l'Estat, amb les institucions de l'Estat, amb l'estructura de l'Estat. Però Espanya és molt més que una simple estructura d'estat. A Espanya hi conviuen molts pobles, a Espanya hi conviuen molta gent i part de les nostres famílies, i per tant això és una altra qüestió. Evidentment aquí no es tracta de trencar en absolut ni amb aquestes famílies, ni amb les empreses amb les que tenim negocis, ni res de tot això. Estem parlant simplement de desconnexió amb les institucions de l'estat espanyol. També li he sentit dir que anem a velocitat de creuer en la creació d'estructures d'estat, no? I moltes vegades deu ser que no en som massa conscients, o en som conscients quan surten aquestes estructures d'estat als mitjans de comunicació, com per exemple aquesta mateixa setmana amb l'Agència Tributària Catalana, no? Que el Tribunal Constitucional la tomba o la fa recular perquè ha començat a treballar paral·lelament amb una cosa que ja està creada, no? Però vostè diu això, que d'estructures d'estat fa molt temps que se n'estan creant. Sí, de fet, fins ara el que s'havia fet era elaborar els plans estratègics per tal de poder desenvolupar, de fer efectiva aquesta desconnexió amb les institucions de l'estat espanyol. Aquí entra directament qüestions com la gestió tributària, qüestions com els ferrocarrils de rodalies, la gestió dels aeroports, els ports, etc. El que passa, de fet, quan analitzem, és que tots els plans estratègics que s'han fet ja estan fets. Ara el que s'han de fer és posar en pràctica els plans d'execució. Això vol dir que en els propers mesos, i dic mesos perquè és qüestió de mesos, el govern de Catalunya haurà d'assumir aquelles competències que en el seu moment va reclamar en l'Estatut d'Autonomia del 2006 i que o bé el Congrés de Diputats o bé el Tribunal Constitucional ens van tombar. És a dir, haurem d'assumir funcions en l'àmbit dels ferrocarrils de rodalies, dels aeroports, etc. Dona per fet que a partir del 28 de setembre saltem una pàgina i comencem una altra via. S'haurà de veure quins són aquests resultats, els resultats del 27 de setembre, amb uns resultats que arribin a uns 75 parlamentaris. Us puc assegurar que això ja no hi haurà ningú que ho pugui aturar. És a dir, amb 75 parlamentaris com a mínim, la comunitat internacional es posarà les piles. 75 parlamentaris, 75 escons a favor del sí. Sí. A jutjar de les últimes enquestes encara estaríem lluny d'aquesta xifra. Giren a l'entorn de 68, 69, és a dir, frega la majoria absoluta. Sí, el que passa que hi ha enquestes que el que analitzen són els resultats que podria treure una única candidatura. Jo quan dic 75 parlo amb totes les candidatures independentistes, que no només n'hi ha una. Que són dues.
Sí, en aquests moments són dues, sí, efectivament. Aleshores, a partir d'aquí, evidentment, s'obre un procés constituent, entenem que s'obre un procés constituent que no s'obrirà el dia 28, ni molt menys, és a dir, la vida continuarà igual, és a dir, hi ha d'haver unes eleccions generals a l'estat espanyol que també s'han de passar, i a partir d'aquí s'obre un procés constituent al Parlament de Catalunya, ens hem de dotar d'una Constitució, amb un debat on han de participar tots els partits polítics, fins i tot aquells que podrien estar en contra de la independència de Catalunya o que creuen que hi hauria d'haver un encaix diferent de Catalunya dins l'estat espanyol, perquè a última hora hi ha molta gent que pugui estar en contra d'un únic article de la Constitució, que és aquell que dirà que Catalunya és un estat independent i és una república i tal, però en canvi al mateix temps pots estar a favor de tota la resta de l'articulat o de bona part de la resta de l'articulat. No? Anem a pams, perquè ara anava molt ràpid en aquests mesos amb les estructures d'estat. Vostè, al seu currículum, diu que és especialista en dret internacional i en successió d'estats. Per tant, és bo que li dirigim algunes preguntes que ens fem molt aquests dies o que el missatge de la por vol tombar, no? És a dir, si estaríem o no estaríem dintre de la Unió Europea, diguem, això és un debat que segurament ja ha avorrit a molts, no? La pregunta és, en el cas que Catalunya esdevingués un estat, quins passos hauria de fer per tornar-se a lligar amb la Unió Europea? Molt bé. Primera, avui dia Catalunya és membre de ple dret de la Unió Europea? Pregunto. No. Catalunya avui dia no és membre de ple dret de la Unió Europea. Catalunya no té representants a la Comissió, la llengua catalana no és llengua oficial de la Unió Europea. Si ho pregunta Madrid, ja sí, estan representats per l'estat espanyol. Efectivament. Però nosaltres no som membres de ple dret de la Unió Europea. Però en formem part. Per què? Perquè és l'estat espanyol qui, l'any 1986, va signar en nom de tots els espanyols i de tot el territori espanyol l'adhesió d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea. Això vol dir que els tractats constitutius de la Unió Europea estan en vigor a Catalunya en el moment efectiu de la nostra independència. Per què és important això? Perquè la nostra adhesió a la Unió Europea no vindrà motivada per una petició que fem formalment, com hagi pogut fer qualsevol altre país que no estigui dins de la Unió Europea. La nostra adhesió a la Unió Europea ve motivada per una successió d'estats. Per tant, a partir d'aquí el que s'ha de fer és successió d'estats que no està contemplada en els tractats constitutius de la Unió Europea. No hi ha lloc, no hi ha cap document que digui quin és el full de ruta en un cas com aquest. Exacte. Hi ha una convenció de Viena del 78 que diu que s'ha d'establir la successió en funció del que digui cada tractat. D'acord? El problema és que el tractat de la Unió Europea no hi ha una norma específica per tractar sobre aquests casos, d'acord? Però això vol dir una qüestió, i és que l'article 49, que és el que s'utilitza per l'admissió de nous membres, no és el que s'hauria d'aplicar al cas de Catalunya. És a dir, si Catalunya entrés a la Unió Europea amb l'article 49, sí que hauria de passar el dret de vetos de la resta de països, hauria de negociar els 35 capítols de negociacions... I aquí és on correm perill, diguem? No, perquè tan no sols correm hi hagi perill un perquè... estat que imposin el seu veto? És que és igual, és a dir, el que diem és que nosaltres, Catalunya, no ha d'entrar a la Unió Europea a través de l'article 49 del Tractat de la Unió Europea. Ho ha de fer mitjançant altres mecanismes de negociació bilaterals amb la Unió Europea. I aquí no hi ha drets de veto possibles. És a dir, la Unió Europea és una entitat dotada de personalitat jurídica pròpia i té una voluntat pròpia diferent, fins i tot pot ser diferent de la d'alguns estats membres. Per tant, i això és vàlid per la Unió Europea i per altres organismes internacionals, com ja ha passat en països de l'Europa de l'Est. Clar, una altra pregunta que ens hem de fer, o que ens haurem de fer, és si hem de formar part de la moneda única europea. Hem de tenir euro o no hem de tenir euro? Convé o no convé? Bé, això és un altre debat. És a dir, si tècnicament és possible que Catalunya entri a la Unió Europea o no, això és un debat. Un altre debat diferent és si políticament ens convé ser-hi o no. D'acord? A mi em sembla un debat molt interessant, però ja et dic jo que la Unió Europea no ens deixarà ni 5 minuts de temps perquè ens ho rumiem gaire. És a dir, perquè si Catalunya hagués de quedar fora de la Unió Europea, però hagués de fer un referèndum per després tornar a entrar, la Unió Europea arriscarien que poguessin perdre, no? És a dir, no, les coses seran molt més senzilles, molt més diàfanes i molt més directes del que ens pensem. A partir d'aquí, si hem d'analitzar si ens convé o no estar dins del sistema monetari, a veure,
el sistema monetari no és que sigui una bicoca, el sistema monetari europeu, és a dir, perquè els estats perden molta sobirania en l'àmbit de polítiques monetàries, etc., però al mateix temps ens donen un avantatge, ens donen un paraigües institucional per fer possible, per exemple, el pagament del deute, etc. Per tant, crec que hem de valorar-ho en principi positivament. Ara que em parlava de deute, i així també anem entrant en qüestions econòmiques, que aquestes, les que ens afecten a la butxaca, sempre són les més interessants, no? Per tots. Quan parlem de deute, una separació de Catalunya amb la resta d'Espanya comportaria, o ens diuen, un repartiment del deute que Catalunya té amb Espanya. Sí. Això com es conclou? Bé, aquí hi ha diferents opinions, no? És a dir, fa un any i mig, el ministre Margallo, ministre d'Afers Exteriors espanyol, va publicar un informe que va penjar a la pàgina web del seu ministeri dient que una Catalunya independent hauria d'assumir un 16% del deute públic de l'estat espanyol, al qual hi hauríem d'afegir el deute de la Generalitat de Catalunya. Bé, nosaltres vam contribuir a elaborar el capítol corresponent del repartiment dels deutes del llibre blanc del Consell de Transició Nacional, juntament amb la catedràtica Núria Bosch, i ja vam dir que allò era una petita trampa, el que ens feia el senyor Margallo, perquè dins del deute públic de l'estat espanyol... Una més. Perdó? Una més. Sí, efectivament. És a dir, dins del deute públic de l'estat espanyol ja hi havia inclòs el deute de la Generalitat. I el que passava és que ens l'estaven comptant dues vegades, no? És a dir, aleshores, com funciona això? Miri, d'entrada, mentre Espanya no vulgui reconèixer la independència de Catalunya, és impossible que ens transmeti part del seu deute. Per què? Perquè la simple transmissió de deute a una Catalunya autoproclamada independent implica el reconeixement d'aquesta independència. Per tant, mentre Espanya no vulgui reconèixer la independència de Catalunya, no haurem de pagar res. Haurà de continuar assumint tot el deute i haurà de continuar assumint totes les funcions de sobirania a Catalunya, si és que pot fer-ho. I fins i tot haurà de continuar aplicant a Catalunya tots els tractats de la Unió Europea i serà la responsable, Espanya, serà la responsable jurídica de si hi ha algun problema a Catalunya respecte a l'aplicació dels tractats de la Unió Europea. Sí, encara serà responsable fins que no accepti que Catalunya és un estat propi. Efectivament. Per tant, mentre no hi hagi reconeixement d'estats, no cal que patim. M'explico? En el moment en què hi hagi reconeixement d'estats, bé, haurem de negociar com funciona aquest repartiment. El ministre Margallo ens suggeria que havíem d'assumir un 16%, perquè hi ha un 16% de població de Catalunya respecte al conjunt de l'estat espanyol. Això és un criteri perfectament vàlid, però n'hi ha d'altres. És a dir, és un criteri equitatiu, d'acord? El que passa que jo, en el govern, en els membres del govern i en els tècnics de la Generalitat, els he tinc dit que nosaltres, des del nostre punt de vista, no hem de ser equitatius. Vull dir, què vol dir ser equitatiu? Ja d'entrada, hem d'assumir el 16% perquè som el 16% de la població o hem d'assumir el 20 i pico % perquè som el 20% del PIB. Què vol dir ser equitatiu? És que Espanya ha estat mai equitativa amb Catalunya? Pregunto. Anem a veure. Clar, llavors hauríem de recuperar, hauríem de mirar cap endarrere el que deu Espanya cap a Catalunya. Efectivament. Això seria ser equitatiu. Efectivament. D'entrada, el govern de la Generalitat no pot ser equitatiu, perquè és part. Té l'obligació, la Generalitat de Catalunya té l'obligació de saber defensar que Catalunya ha d'assumir el menor deute possible de l'estat espanyol. I que per cada 1.000 milions d'euros de deute de més que assumeixi, han d'haver-hi contraprestacions polítiques, econòmiques o de qualsevol altra índole. M'explico? Però hem de ser estrategues en aquest sentit. Equitatius ho serem o no. Clar, és a dir, això és una qüestió bilateral, que no pren una persona, no pren una institució sola, s'ha de negociar. S'ha de negociar. Ara aquí feies una reflexió molt interessant. Per una banda, la Generalitat de Catalunya té un deute d'uns 64.000 milions d'euros, que això és un 30%, 32% del producte interior brut. A veure, és un deute important, però no és gaire en comparació amb l'endeutament dels països del nostre entorn, que estan en 88, 90, 94%. Per tant, si necessitéssim diner, podríem endeutar-nos una mica més i passar del 32 al 40%. No seria cap catàstrofe i ho tindríem tot arreglat. Però fins i tot hem de dir que en un escenari de secessió no pactada podríem fer una altra cosa, i és que aquests 64.000 milions d'euros de deute que devem, el 47% el devem a l'estat espanyol. És que gairebé la meitat del deute que deu Catalunya el deu a l'estat espanyol. La resta ho devem a entitats bancàries, espanyoles o estrangeres. Molt bé.
Però al mateix temps, Catalunya, el govern de Catalunya, reclama a l'estat espanyol el pagament de 9.500 milions d'euros de deutes polítics contrets. Acumulats, acumulats per violacions, incomplert. per violacions de la disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia, per inversions que no s'han executat, etc etc. Molt bé, doncs si nosaltres els hi devem amb ells 32.000 milions d'euros i ells ens deuen a nosaltres 9.500 milions d'euros, Fem una resta i ja t'ho tindrem arreglat. no, restes. No? Aquí no es mou un duro fins que no arribem a un acord sobre el total del deute. No, és molt taxatiu, això. Sí, però amb això Catalunya naixeria amb un deute del 17% del producte anterior brut. Clar, que llavors es pot endeutar, té molt més marge de maniobra per endeutar-se. I arribarem a un acord amb l'estat espanyol o no. I mentre no hi arribem, doncs, queda en suspens el pagament que tenim amb el deute. Ja que parlem de qüestions financeres, fiscals, precisament aquesta mateixa setmana el Cercle Català de Negocis ha presentat un estudi molt interessant que parla del dèficit fiscal però en el micro. Fins ara l'havien conegut en el macro, que són aquestes grans xifres, són els 16.000 milions d'euros anuals, etc. Però vostès ara han fet un estudi que va molt més enllà. Fins i tot podríem apuntar del dèficit fiscal que hi ha amb les comarques catalanes, no? Sí, anem a veure, el que hem fet ha sigut un estudi que el que fa és territorialitzar aquells 16.700 milions d'euros reconeguts que tenim de deute, de dèficit fiscal, d'espoli fiscal amb l'estat espanyol, els territorialitzem per comarques, per vegueries, per districtes de Barcelona i per municipis de més de 5.000 habitants. I ho comparem amb el deute que tenen aquestes entitats administratives i també ho comparem amb les inversions que l'estat espanyol té previst fer a aquestes comarques. Per posar alguns exemples, les comarques amb un dèficit fiscal més elevat són, evidentment, el barcelonès, amb més de 5.000 milions d'euros, però també tens el Baix Llobregat en 1.648 milions d'euros cada any, que són gairebé 17.000 milions d'euros des de l'any 2000 cap aquí. Clar, vés al Baix Llobregat i digue'ls què es podria fer amb 1.648 milions d'euros cada any. Segurament el quart cinturó ja es formaria part d'una realitat present. Evidentment, no només això. Clar, a la Garrotxa hi ha un dèficit fiscal d'uns 130 milions, a l'Empordà Baix i a l'Empordà estem en torn als 312 milions, al Gironès són 435 milions de dèficit fiscal anual, que vol dir que en els últims 15 anys, des del 2000 cap aquí, el dèficit fiscal del Gironès és de gairebé 4.500 milions d'euros. Què es poden fer en 10 anys, en 15 anys, amb 4.500 milions d'euros? Hem de pensar que el Ministeri de Fomento té previst invertir aquest any, 2015, en dues rotondes, a Figueres i a Vilafant. Les inversions de 200 milions d'euros a l'Hospital Trueta les han desestimat. El soterrament de la ferrocarril al seu pas per Girona, que són uns 300 i pico milions d'euros, també ho han desestimat. Fins i tot el desdoblament de la Nacional 2 queda paralitzada. El que no ha quedat paralitzat són les compensacions de 2.000 milions d'euros que el Ministeri de Fomento ha donat a una empresa catalana que es diu Abertis per la pèrdua de negoci pel fet d'haver connectat la Nacional 2 amb l'autopista al seu tram pel Girona. Ja veiem quines són les prioritats, i el que veiem sobretot és que la vegueria de Girona tindria des del 2000 cap al 2015 té un dèficit fiscal acumulat de 17.000 milions d'euros. Clar, què es pot fer amb això, Compte, perquè no ens fem trampes al solitari, perquè quan diem que la vegueria de Girona té gairebé 17.000 milions d'euros de dèficit fiscal, això no vol dir que aquests diners en una Catalunya independent vagin íntegrament als ajuntaments o a les comarques. No estem dient això. És a dir, el que estem dient és que els habitants d'aquest territori, en funció de la seva renda familiar disponible, deixen de percebre uns serveis de l'administració pública per valor de 17.000 milions d'euros. El que no sabem és si en una Catalunya independent aquests serveis els donarà l'Ajuntament, la comarca, la vegueria o l'Estat. Això és el que farem properament. En tot cas, és aquella xifra que moltes vegades es presenta a final d'any de què inverteix l'Estat per persona habitant a final d'any. Serien aquests números rodons que ara estàvem fent per comarques. Albert Pont, se'n gira molta feina. En tot cas, la primera és el dia 27 de setembre. La meitat ja la tenim feta. Ara falta la de veritat, que és ara falta la de veritat. Sigui quina sigui la postura, però és anar a votar el dia 27 de setembre.
Haurem de sortir... Vostè la té molt clara. Haurem de sortir al carrer més d'una vegada. A partir del 27? Sí. Sí? Com per exemple? Per què ho preveu, Quan convingui. No, però ara no ens deixi així amb l'ai al cor. Home, sí, Per què preveu sortir al carrer? Haurem de sortir... Abans del proper 11 de setembre, vol dir? Sí, haurem de sortir al carrer diverses vegades, sí, home, per defensar el que és nostre, i tant. Vol dir que això serà llarg. No, vull dir que serà curt, però serà animat. Ens ho passarem bé. Molt bé, doncs li agraïm una altra vegada que hagi vingut fins aquí per explicar-nos o per treure'ns de dubtes, que moltes vegades aquestes qüestions a l'entorn dels diners són difícils d'explicar, no? Són alguns arguments que tots ens va molt bé per poder-los interioritzar. Exacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Fem una pausa després d'entrevistar Albert Pont del Cercle Català de Negocis i fa uns minuts a Lluís Llach, candidat de Junts pel Sí a Girona. Tornarem posant-hi una mica de música. Fa 2 estius va néixer a Girona un grup que es diuen Les Anxovetes, que van acompanyades del Seitó, que és un guitarrista, que és d'aquí a Olot, i que canten habaneres. Són 3 noies que canten habaneres. És inaudit, a Catalunya no existeix ara per ara que sapiguem cap altra formació d'habaneres formades per noies. Tornem en un minutet. Fins ara.